Deixa. Good boy. Sabeu que vam posar un llit a l'oficina per anar a dormir un dia amb els nens aquest estiu i tot això? Pues ja ha arribat el dia. I a més, no només els nens, sinó que també ens emportem en Goku. Aquesta és la reacció d'en Goku a l'oficina nova. Bueno, nova. Goku? La office. Sam, deixa'm. Deixa, que estic gravant. Primer cop que en Goku està a l'office. Goku, t'agrada? Yeah, estàs descordat. On vas anar, Goku? Hola? Està olorant tot. Bueno, en Goku s'està acostumant a l'oficina. Vital. Diu que aquest pati és més petit. Què fem? Espera, que surto. Bueno, com que avui passem la nit a l'oficina, hem portat menjar i ara demanarem pizza. I també hem portat unes mantes. Aquí és el menjar, vale? Perquè hem fet una mica de llit aquí, ensenya. El llit. Amb el sofà llit, hem posat el sofà llit a la part. I amb aquestes mantes, mira, fan conjunt i tot. Anda. Què et sembla? Saps què em sembla? Això que li vaig regalar jo pel seu cumple. Què us sembla? És per ficar monedes. Ha sigut el primer estrenar llit. I la suït? Dues coses. Agradava que no vomitem després. Vale. Bueno, pues sembla que els ha agradat molt la terrassa. La mama està fent bloc. Quin és el millor pati? Està fent un bloc. Xoca de bloc. Doncs jo deixo gravar. Això és pel bloc, vale? Estem dient quin és el millor cada cosa, vale? Com per exemple, quin és el millor pati? I ara nosaltres estem gravant. Estem dient... Està fent un bloc. Xoca de bloc. Doncs jo deixo gravar. Vale, estem dient quin és la millor de cada cosa. A mi m'agrada aquella. Sí, per això hem dit quin és el millor pati. La selva. És com anar de vacances. Sí, sí. Té el roller d'aquest, no? L'apartament. Que estan descobrint coses noves. Que... Bueno, doncs pues hem demanat pizzas, eh? Molt bé, aquest Airbnb que hem trobat aquí al costat de casa. Està a prop de casa. Mm. Porten pizza, accepten gossos. Tenen de tot. Oh, tenen tot de utensils aquí, tenen un sofà llit, tot molt bé. El conec, per mirar-los. Per mirar els patis i fer safreig. Molt bé, molt bé. Estem molt còmodes. Coco, et sembla bé aquest lloc? Airbnb. Airbnb Office. Bueno, bueno, encerteu una fortune cookie. A veure... Xop, xop! Dirà, ahora tienes que recoger toda la mierda que has tirado. No, tú lees eso yo. Recogerás los trozos de galleta. A ver. Sí. Tus sueños pronto se harán realidad. ¡Toma! Pues te imaginas que estás en un mal son amb zombies. Sí, que no sigui un mal son. Oh, yeah. Das Glück ist mit Folge tenim Instinct. Molt bé, la suerte es... És la sort... Com ho han llegit, això? És en alemany. La sort no se queda l'instint. És seguir l'instint. No, la suerte está contigo. Sigue tu instinto. Això. Ara la mamà... No, està tan rovellat el meu alemany. Los placeres sencillos son los mejores. Això és el que m'han dit a mi. És veritat, és veritat. Vinga. Ja. Si observes, aprenderás mucho. Molt bé. Esto está repe. Tios, no volem repes. Si volem repes, volem el soy, eres un genio. I a sobre tenen una Switch en aquest Airbnb amb un Minecraft. I mira que estem castigats, eh? Pues mira, avui és un dia especial. I podeu jugar. I dormirem a l'office de... Sí, i ara anem a dormir. Tanco la tele, no, ja? No! No? No! No? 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 Estem aprofitant per descongelar el congelador, que aquest no és d'aquells no frost,
Com podeu comprovar, hi havia molt de frost. Tot això s'havia fet al congelador, no podíem ni obrir els calaixos. Bueno, han sigut 2 anys d'acumular gel. Bueno, doncs estem jugant al 1, eh? Ja hem recollit lo de l'esmorzaret i estem aquí, mentre en Jan dorm, i juguem a l'1. No es pot ser més típic, ja. No. Ja hem tornat a casa. Oh, quina pena. Ja no estem a l'Airbnb. Oh, però seguim jugant a l'1. I tenim aquí en Goku. No, em falta una carta. I allà en Pepe, que està flipant, diu, què passa aquí? Tinc la mà oberta, què passa?